Les entitats sobiranistes han convocat aquest diumenge a la població una altra vegada a la plaça Vella de Terrassa per fer una encartellada massiva demanant la llibertat dels presos polítics. Una mobilització que segueix amb la idea de pacifisme i de defensar les institucions catalanes. Dotzena Fira del Bolet aquest dissabte al barri de Sant Pere de Terrassa, una trobada que ja va acumulant públic i activitats i que l'organització valora molt positivament i es veu com una oportunitat més per fer activitats de barri al voltant del Mercat del Triomf de Terrassa. Un dels grans reclams de la fira és l'aula micològica, però també el tast gastronòmic. A les parades, els rovellons han tornat a ser els protagonistes. El Terrassa Futbol Club es refà de l'última derrota contra el Sant Andreu, guanyant aquest diumenge l'Horta per 2-4. Màxima eficàcia en atac de l'equip agarenc i gran partit en defensa a la segona meitat, avortant les ocasions d'un rival que portava una bona dinàmica a la Lliga. Els castellers de Terrassa celebren la seva 38a diada. La colla blau turquesa ha completat el 3 de 8, el 4 de 8 i el 2 de 7. Els moixiganguers d'Igualada, els castellers d'Esplugues i els castellers de Berga han estat les colles convidades a la diada. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Encartellada i manifestacions per demanar l'alliberament dels presos polítics. Ha estat aquest diumenge a diversos punts del territori, també a Terrassa. Els voluntaris han repartit cartells perquè els ciutadans els anessin enganxant pels seus barris. Aquest diumenge, les entitats sobiranistes han convocat a la població altra vegada a la plaça Vella per fer una encartellada massiva demanant la llibertat dels presos polítics. Una mobilització que segueix amb la idea de pacifisme i de defensar les institucions catalanes de l'ANC i Òmnium Cultural, però que a partir d'ara volen també fer més explícita la defensa de la República juntament amb el Comitè de Defensa del Referèndum de Terrassa. Intentem que tothom pugui participar, siguis on siguis, i intentem això, que no es quedi només en una república sobre paper, sinó que sigui una mica la mobilització ciutadana la que pugui portar aquest procés. I aquestes dinàmiques estan molt relacionades a la necessitat de la gent, perquè la gent ens demana d'una manera explícita poder sortir d'una manera física a l'espai públic per fer les reivindicacions i protegir-nos, no? Aquesta és una de les activitats. La propera, que és de molta importància, és la del dimecres, que tenim una aturada de país, i aquí a Terrassa tindrem una sèrie d'activitats relacionades a mobilitzacions i a moments de reflexió. Des de l'Assemblea, des d'Òmnium, des dels partits polítics ho gestionarem, des dels CDRs també, d'una manera unitària. I la següent acció important serà la mobilització i concentració que farem a Barcelona el proper dissabte. Una altra proposta ciutadana de mobilització en defensa de la República que ha tingut més popularitat aquests últims dies ha estat la manifestació a Brussel·les pel pont de la Puríssima de desembre. L'ANC dona suport a aquesta iniciativa prevista pel 6 de desembre. El nostre interès és portar al cor d'Europa aquest reclam, que és un reclam de sobirania. Els voluntaris han repartit cartells durant el matí de diumenge perquè els terrassencs els vagin enganxant aquestes setmanes pels seus barris. Tots ells amb missatges molt clars. Llibertat pels presos polítics. L'ANC i Òmnium convoquen una manifestació aquest dissabte, dia 11, a Barcelona, a les 5 de la tarda, per protestar per l'empresonament de 8 consellers i dels 2 presidents de les dues entitats. I és que aquesta encartellada reivindicativa que s'ha fet diumenge a moltes poblacions catalanes contra l'empresonament de 8 membres del govern cessat per l'executiu espanyol i dels presidents d'ANC i Òmnium Cultural també ha tingut el seu efecte a Sant Cugat del Vallès. En aquest municipi han participat les seccions locals de les entitats sobiranistes, a més del CDR i d'Esquerra Republicana. Sant Cugat s'ha sumat aquest diumenge a l'encartellada convocada per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural per reclamar la llibertat dels líders d'aquestes entitats i dels membres del govern cessat.
tant l'ANC com Òmnium organitzaran també el proper 6 de desembre una gran manifestació a Brussel·les amb l'objectiu d'arrossegar centenars de persones. Cal que anem 100 o 200.000 persones i a fer soroll. Això s'organitzarà al final. Hi ha el recolzament de l'organització dels 10.000 de Brussel·les de fa molts anys, de quan es va fer fa molts anys, i s'acabarà pamant. Segurament això comportarà que a nivell local també fem autocars, cotxes, no? I que sortim tots a l'hora per poder-se sumar a la que seria la caravana que va cap a Brussel·les. Des de la secció local de l'ANC també consideren que han de seguir fent petites accions com aquesta encartellada, a més de l'aturada general de país convocada per aquest dimecres. La visualització és important, continua sent important. A part de les grans accions, que grans accions tampoc en podrem fer gaires. Jo crec que com a gran acció, ens en deixaran fer una, però no més. O sigui, l'hem de tenir molt clara, vale? I molt ben estudiada perquè pugui fer impacte. No podem estar fent una aturada de país, de no aturada, sinó vaga general, però que no funcioni, i després intentar-ne una altra. L'ANC també assegura que participaran a la campanya electoral de les eleccions del 21D donant suport a les opcions sobiranistes, però que esperaran a veure de quina manera es presenten els partits i les coalicions. Els sindicats majoritaris, UGT i Comissions Obreres, encara no han decidit si se sumen a la convocatòria de vaga general d'aquest dimecres, convocada per la CGT. De moment, les patronals Foment de Treball i SECOT no estan d'acord amb la protesta, tot el contrari que les entitats sobiranistes. L'ANC i Òmnium convoquen una nova aturada de país per aquest dimecres 8 de novembre per a exigir la llibertat dels consellers del govern i dels seus presidents. Les dues entitats sobiranistes se sumen així a la crida a la vaga general que ha plantejat la intersindical CSC i esperen repetir els èxits de mobilització del passat 3 d'octubre. La vaga es planteja per protestar contra la regressió en els drets laborals i socials i per exigir la derogació del decret del govern espanyol que facilita el trasllat de seus d'empreses fora de Catalunya. Segons el secretari general del sindicat independentista, Carles Sastre, els motius són estrictament laborals i aspiren a que altres organitzacions s'assumin. Els sindicats majoritaris, UGT i Comissions, encara no han decidit, però, si s'afegeixen a la convocatòria. La CGT dona llibertat als afiliats per participar-hi. La CNT ho està estudiant. Per la seva part, Foment del Treball ha presentat una demanda de procediment col·lectiu davant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya perquè declari il·legal la vaga general de dimecres perquè està convocada per motius que no són laborals, diuen. SECOT entén que, tot i la gravetat de la situació política que estem vivint i més enllà dels posicionaments personals de cada empresari, una vaga general no és la resposta adequada per canalitzar el malestar d'una part important de la societat catalana. La patronal terrassenca no creu que sigui convenient traslladar la conflictivitat política al si de les empreses i generar un impacte econòmic que perjudica els empresaris i treballadors catalans. La taula per la democràcia, plataforma que integra 90 entitats, sindicats, federacions i agrupacions dels àmbits econòmic, social, polític i cultural, tampoc s'ha definit encara sobre aquesta segona aturada. I us parlem ara d'un nou trencament d'un pacte de govern local. En aquest cas ha estat a Sant Cugat del Vallès, on el PDeCAT i el PSC han decidit trencar l'aliança. Ho fan després de l'empresonament de part del govern català cessat i coincideix amb els trencaments sobiranistes i socialistes arreu del país, com el cas de Terrassa. Els grups municipals del PDeCAT, Demòcrates i el PSC han decidit aquest divendres suspendre de mutu acord el pacte de govern que van subscriure fa gairebé 10 mesos. La mesura, comunicada a través del perfil de Twitter de l'Ajuntament, arriba un dia després de l'empresonament de part del govern cessat de Puigdemont, una notícia que es donava a conèixer minuts abans de la concentració que Crida per la Democràcia convocava a la plaça de la Vila i on, de nou, la ciutadania reclamava al PDeCAT la ruptura del pacte amb els socialistes. Porque
Una petició que també ha vingut de la resta de grups municipals i recentment de la mateixa ANC de Sant Cugat. Unes veus que arribaven en el tram final del procés i que van intensificar-se amb la intervenció espanyola a les institucions catalanes, l'actuació policial de l'1 d'octubre, l'empresonament dels Jordis i el suport dels socialistes al 155. Un temporal polític que les dues formacions han capejat fins l'últim moment, defensant un projecte comú salvaguardat de diferències ideològiques. No obstant això, el trencament arriba i ho fa després de l'empresonament de part del govern català cessat i l'efecte dòmino de les ruptures sobiranistes i socialistes arreu del país, l'última a Terrassa. Prendre consciència, fomentar la reflexió estratègica i exemplificar amb casos reals, aquests són els tres eixos que ha seguit aquest dilluns la 15a Jornada Professional del Comerç de CECOT. Pere Mas ha conduït una jornada que ha servit per analitzar la situació del sector i les principals tendències de la venda al detall. La 15a Jornada Professional del Comerç s'ha centrat aquest dilluns en la transformació digital i en la gran oportunitat de creixement i de negoci que suposa, sobretot, per a les petites i mitjanes empreses. Es tracta d'una assignatura pendent a nivell de país, tant per a petites botigues com per a grans superfícies. Cal no veure-ho com un enemic. Penso que és una eina més que tenim perquè tant els mitjans com els petits com els grans se'ns obri el mercat tan immens que tenim davant. I si sabem treballar-ho bé, ja de tots nivells, a tots costos, és assumible per totes mides. Mitjançant taules de treball i l'anàlisi d'experts, la patronal ha abordat la situació del comerç al detall i la gran transformació dels hàbits de consum. Per fer-hi front, cal conèixer més el client i formar-se en els nous canals que ofereix internet, des de Facebook i Instagram fins a YouTube. El món del retail està canviant moltíssim, les bloggers, hi ha totes unes coses que van molt, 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 molt de pressa i no ens podem quedar com a meros observadors. Hem d'incidir i hem de poder participar i hem de poder treure, no un profit, però fer revertir-ho amb eines de negoci. Davant de grans plataformes de venda per internet, el petit comerç ha de portar l'experiència de compra, la part lúdica i el factor humà. El bo que jo penso és que no hem de perdre que aquella botiga que jo he visitat, que m'ha agradat i que he tingut aquell tracte i m'ha donat aquell feeling, jo pugui trobar-la a dintre del món online i comprar allò que jo he vist. Per cert que CECOT Comerç ja ha mostrat el seu desacord amb el recurs del govern per suspendre la Llei Catalana de Comerç, Serveis i Fires. Defensen que és el model que permet dinamitzar l'activitat del sector i competir en igualtat d'oportunitats. Els bolets han estat els grans protagonistes d'aquest dissabte al barri de Sant Pere de Terrassa amb la 12a edició de la Fira del Bolet. Un any més, un gran èxit que ha servit per dinamitzar el barri i la zona comercial d'aquest punt de la ciutat. 12a Fira del Bolet, aquest dissabte al barri de Sant Pere. Una trobada que ja va acumulant públic i activitats i que l'organització valora molt positivament i es veu com una oportunitat més de fer activitats de barri al voltant del Mercat del Triomf de Terrassa. I la participació és molt bona. Llavors, doncs, la gent que puja aquí pot participar de les degustacions que es fan, la gran varietat de parades de productes de la terra i els bolets, sobretot de bolets, l'espai de restauració, l'espai dels jocs infantils pels més menuts i un reclam important de la fira també és l'aula micològica, que el Dani Siscard, que és biòleg i micòleg, cada any ens dona tot tipus d'explicacions sobre la gran varietat de bolets que hi ha i perquè puguem ampliar els nostres coneixements respecte al món del bolet. Un dels grans reclams de la fira és l'aula micològica, però també el tast gastronòmic. Està molt bo. De botifarra esparracada, em sembla, i bueno, bolets. Està molt bo, amb salsa de ceps. Jo la cua aquesta de vedella està també molt bona. Aquest any també ha tingut lloc un taller de cuina de tardor saludable impulsat per l'Ajuntament. Una altra entitat que s'ha sumat a la fira ha estat la Papallona de Sant Pere,
que ha recaptat fons per poder fer una figura nova de cara al seu 25è aniversari. A les parades, els rovellons han tornat a ser els protagonistes, però molts venedors explicaven les dificultats d'aquest any per culpa de la mancança de pluja, tot i que són optimistes pels propers mesos. Em sembla que l'únic que ha portat avui ou de reig ha sigut aquesta parada, la meva parada. Però em sembla, m'han dit que enlloc han trobat ou de reig només que amb aquesta parada. Qui diu això diu Fredolic, diu Llanega, una sèrie de bolets que estem acostumats amb ells i que aquest any, degut a les inclemències del temps, doncs no podem gaudir-ne. I que si plou una mica se'n faran, perquè encara hi ha temps. Tot el bolet de tardor, com pot ser el fredolí, com pot ser la llanega, les llengües de bou, vàries de jocs, això fins aquí, com aquell que diu a desembre o gener, encara hi ha temps de collir-ne. La Fira del Bolet de Terrassa es combina amb les 20è jornades gastronòmiques. I en un altre punt de la ciutat, en concret al recinte firal, els protagonistes han estat els dinosaurs, amb els Dinosaurs Tour. És una activitat que mostra els últims avenços tecnològics en les peces que presenten tot tipus d'espècies de dinosaures. El recinte firal de Terrassa ha acollit aquest cap de setmana el Dinosaurs Tour, una exposició sobre dinosaures que presenta una 20ena de peces inèdites a mida real que simulen els comportaments d'aquests animals extingits. També s'hi han dut a terme activitats com ara un documental sobre els dinosaures o una atracció pels més menuts on els nens i nenes han pogut muntar els animals. I és que els més menuts són uns experts en la matèria. Muntant el dinosaure. Sí. M'agraden. Ens hem de dinosaures amb espinosaure, carnotaurus, pteroràctilo, teranoron, no sé què més. És una activitat que mostra els últims avenços tecnològics en les peces que presenten tot tipus d'espècies de dinosaures. Des de l'organització estan satisfets amb la resposta. La verdad que la respuesta aquí en Terrassa está siendo muy, muy positiva y esta tarde esperamos mucha más afluencia de público y la verdad que esperamos que vengan todos, estamos solamente hasta el día 5, tres únicos días, o sea, aquí les esperamos a toda Terrassa. El Dinosaurs Tour és una exposició itinerant que ja ha passat per Alemanya, França, Itàlia, Regne Unit, Noruega, Polònia o Romania i que ara fa la primera parada a la península, a Terrassa, tot i que se n'esperen més a tot el territori. De fet, el proper cap de setmana l'exposició estarà a Manresa. L'escola La Farga de Sant Cugat del Vallès ha acollit aquest dissabte una jornada de tallers educatius. El taller ha estat impartit per dues figures internacionals de l'educació, com són David Perkins i Robert Schwartz. Al voltant de 300 professors han participat en la sessió de treball Thinking to Learn que el Col·legi La Farga ha acollit aquest dissabte sobre metodologies d'aprenentatge perquè els docents puguin transmetre pensament crític i profund als alumnes vinculat a la vida real. El taller ha estat impulsat per dues figures internacionals de l'educació en el pensament, David Perkins, cofundador del projecte Zero de Harvard, i Robert Schwartz, director del Centre for Teaching Thinking als Estats Units i l'Estat espanyol. Cada dia de les seves vides han de prendre decisions, es fan prediccions i les escoles no els ensenyen com fer-ho. Però és essencial que ho facin correctament i molta gent no ho fa. L'aprenentatge ha d'induir aquests pensaments i interaccions. És una qüestió de coreografia de l'aula. Sota el lema Prepara els alumnes per als reptes de 2040, Perkins i Schwartz han combinat fragments d'explicacions teòriques amb casos pràctics que els assistents havien de resoldre en uns dossiers d'exercicis i també s'han discutit les millors tècniques per assolir els objectius del workshop. Les jornades s'han dut a terme durant els dies 3 i 4 de novembre i han comptat amb més de 12 hores de tallers de pensament cooperatiu. Terrassa ha acollit el 8è Dia Sapiens, dedicat al patrimoni tèxtil i industrial. La revista Sapiens ha estat l'encarregada aquest dissabte d'organitzar activitats gratuïtes i visites a diversos museus de la ciutat. Aquest dissabte a Terrassa s'ha celebrat el Dia Sapiens, dirigit al món tèxtil i de la industrialització.
la revista Sapiens ha organitzat activitats de tot tipus totalment gratuïtes que mostren el patrimoni industrial de la ciutat. Conferències i visites al Museu Tèxtil, al NACTEC o a la Masia Freixa, com també un showroom de productes tèxtils de proximitat. Un dia pensat per tot tipus de públics. Un dia molt enfocat a tots els públics, de totes les edats, doncs perquè puguin disfrutar de la seva ciutat, tant de gent que ve de fora com dels propis terrassencs, que a vegades aprofiten, dius, mira, doncs no he anat mai, encara que sembli increïble, no he visitat mai doncs aquesta instal·lació i aprofitaré doncs aquesta jornada per fer-ho. Un dia que la revista considera que viu en un estat d'excepció i que ha volgut dedicar a Josep Rull, l'actor de Sapiens. Per nosaltres aquest dia Sapiens també volem que sigui doncs, un homenatge al Josep Rull, que és l'actor doncs, de la nostra revista, del Sapiens, és el primer número, i un fan molt important que avui doncs, no pot ser aquí perquè està empresonat doncs, per uns motius polítics. I és una visualització més doncs, que l'Estat utilitza, l'Estat espanyol, la seva pitjor carta i la carta més fosca davant d'aquesta repressió brutal que està emprenent en persones només per les seves idees polítiques. Aquesta és la 8a edició del Dia Sapiens, que coincideix en el 15è aniversari de la revista, una fita molt esperada que suposarà un canvi en l'edició d'aquesta publicació. Aquest any és el nostre aniversari, el celebrarem l'any que ve, a principis de l'any que ve, perquè estem preparant també un rellançament de la revista per intentar doncs, posar la revista doncs, al segle XXI. No? Llavors, per tant, serà una revista doncs, molt més moderna i que ens serveixi no només per conèixer la nostra història, també una mica de brúixola per entendre doncs, els moments actuals, amb la història com a excusa. Terrassa ha acollit aquest dia Sapiens per ser una gran mostra del patrimoni tèxtil i la industrialització catalana. I aquest diumenge el Servei de Turisme de l'Ajuntament de Terrassa ha ofert la ruta guiada Fàbrica i Somnis, el somni d'un obrer. Ha estat una visita guiada al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya i a la Casa Alegre de Sagrera i que s'iniciava al NACTEC. D'aquesta manera, Terrassa se suma a les activitats de la Setmana del Turisme Industrial. Fins al 12 de novembre es duran a terme diverses iniciatives per posar en valor el patrimoni industrial de la ciutat. En aquest sentit, cada dia, a les 12 del migdia, també s'ofereix l'activitat Masia Freixa, la singularitat del modernisme a Terrassa. Es tracta d'un recorregut per aquest singular edifici per tal de conèixer els seus orígens, la seva evolució històrica o bé la seva arquitectura. La ventilació. El Terrassa Futbol Club recupera el terreny perdut després de la derrota dimecres passat davant del Sant Andreu a l'Olímpic. En aquest cas, el Terrassa ha guanyat diumenge 2-4 al Camp de l'Horta. El Terrassa Futbol Club s'ha refet molt bé de l'última derrota contra el Sant Andreu, guanyant aquest diumenge a l'Horta per 2-4. Màxima eficàcia en atac dels de Cristian García i gran partit en defensa a la segona meitat, aportant les ocasions d'un rival que portava una bona dinàmica a la Lliga. El Terrassa ha sortit amb molts dubtes al terreny de joc i això ho ha aprofitat Sergi Arranz per avançar els barcelonins als 8 minuts. A poc els agarencs s'han anat centrant, han tingut la possessió de la pilota i han començat a generar perill. En el minut 22, Xavi Civil s'estrenava en la faceta golejadora, fent l'empat amb un bon xut des de la frontal. En el minut 33, Amantini, a la sortida d'un córner, col·locava per davant el seu equip amb un gran cop de cap. I 4 minuts més tard seria Fran Piera qui superaria Andrés. Macai, abans del descans, posava de nou l'Horta dins del partit. En el segon temps, el Terrassa ha estat superior i Xavi Civil i Nils Puchades han pogut sentenciar. En defensa, els de Cristian García no han patit, tot i que la incertesa en el marcador ha donat emoció al partit fins al minut 89, quan Xavi Civil superava de nou Andrés en un contracop. Después de ponernos 1-0 en un campo difícil como el Horta y conseguir ganar y en la segunda parte ser muy superiores, pues, es bueno para el equipo y sobre todo eso, sumar de 3-3, que es lo que nos estaba penalizando. Al final, cuando ganas, está claro que te acercas a los de arriba y sobre todo pues eso, la idea de juego, que creo que se en un campo pequeño, más pequeño que el nuestro y contra un buen equipo, yo creo que se reafirma. Amb aquest triomf, el Terrassa puja fins a la 7a posició amb 22 punts i redueix a 2 la distància amb els llocs de play-off d'ascens. Diumenge, el Palamós, 16è classificat, visita l'Olímpic. I ara a Waterpolo, el Club Natació Terrassa confirmava les bones sensacions guanyant el Mediterrani pel resultat de 8-4.
El conjunt agarenc se situa en segona posició i dissabte que ve s'enfrontarà al Club Natació Sabadell en el derbi vallesà de la jornada. El Club Natació Terrassa ha refermat aquest dissabte el bon inici de temporada amb una victòria davant del Club Natació Mediterrani, que el consolida en segon lloc a la classificació per davant del Sabadell. I això que el maig no va començar gaire bé per als Adida Covacho. Al primer quart els terrassencs van tenir dificultats per trobar el seu joc en atac i un solitari gol del medi posava en avantatge els visitants. En el segon període el Natació va reaccionar i va remuntar amb un parcial de 3-0 aprofitant l'estat de gràcia de Sergi Mora, que va acabar sent el màxim anotador del partit amb 3 gols. Les diferències es van mantenir fins que el Mediterrani es va situar a només un gol a l'inici de l'últim quart. Que ens han fet 2 gols molt ràpid, en un minut i mig crec, se'ns han posat 5-4 i nosaltres allà hem sigut capaços un altre cop de tindre aquesta capacitat ofensiva i capacitat de contraatac doncs, per al final endur-nos la victòria. Al final no hi va haver patiment i els 3 punts es van quedar a Terrassa amb el 8-4 definitiu. El dissabte que ve, el Club Natació Terrassa i el Sabadell es jugaran la segona plaça en el derbi vallesà que es disputarà a Can Llong. Els castellers de Terrassa han celebrat la seva 38a diada. La colla blau-turquesa ha completat el 3 de 8, el 4 de 8 i el 2 de 7. Els moixiganguers d'Igualada, els castellers d'Esplugues i els castellers de Berga han estat les colles convidades a la diada. Aquest diumenge els castellers de Terrassa han fet la seva 38a diada castellera al Raval de Montserrat. Una de les últimes on participaran els agarencs d'aquesta temporada i que ha servit per consolidar castells com el 3 o el 4 de 8. Com a colles convidades han vingut a Terrassa els moixiganguers d'Igualada, els castellers d'Esplugues i els castellers de Berga. Com tantes altres diades d'aquests últims dies, la dels castellers de Terrassa ha començat amb la lectura d'un manifest a favor de l'alliberament dels presos polítics dedicat especialment als dos consellers terrassencs, Josep Rull i Lluís Puig, molt lligats a la cultura popular de la ciutat i que ara un és a presó i l'altre a Brussel·les. Els grallers de totes les colles han tocat els segadors i s'han fet 4 pilars de 4 on s'han mostrat cartells a favor de la democràcia. Els de casa han completat el 3 de 8, el 4 de 8 i el 2 de 7. A la ronda de pilars n'han fet 2 de 5. Després de la segona ronda, on han aconseguit descarregar un 4 de 8 que se'ls havia complicat, demanaven fer el 5 de 8, però han optat per no fer-lo. Ens estem consolidant amb el 3 i amb el 4. Hem fet molt bones proves també de 5 de 8 a l'assaig. L'únic que bueno, creiem que clar, estem començant a conèixer, hem fet proves que no havíem fet mai en tota la història de la colla. Tenim moltes ganes i si som tota la gent estem segurs que el podrem treballar perquè surti. Si no, a finals d'aquest any o l'any que ve doncs, podria sortir. Els moixiganguers han començat molt bé l'actuació amb la torre de 8 en forra i han completat aquestes bones sensacions amb uns sòlids 3 de 8 i 4 de 8 a més del vano de 5. Els castells avui han suposat el centenar d'aletes de 8 aconseguides per la colla. És una valoració molt positiva, hem fet el que fins fa 2 setmanes era la millor actuació de la colla, hem pogut portar la torre de 8, que és un dels nostres castells màxims, molt contents, a més l'actuació ha anat tranquil·la per nosaltres i per les altres colles, una actuació amena, encantats de poder venir aquí a Terrassa amb els castellers de Terrassa i acompanyats d'Esplugues i Berga. Pel que fa als castellers d'Esplugues, han fet un 4 de 8, el 5 de 7, el 2 de 7 i han completat l'actuació amb 3 pilars de 4. Bueno, estem molt contents, ja que hem pogut tornar a repetir el 4 de 8 i la torre, i molt bé, molt ràpida, perfecte. Per últim, els de Berga han començat amb un 5 de 6, seguit del 4 i el 3 de 7, i han acabat amb 2 pilars de 4. Molt bé, nosaltres veníem poquets, no havíem vingut mai a aquesta plaça, per nosaltres és una plaça, evidentment, molt maca per venir a actuar. Hem aprofitat per fer alguns canvis a tronc i de canalla perquè tothom estigués molt content i com que és la nostra última actuació de la temporada, doncs acabar-la el millor possible. L'altra nota estranya de la diada ha estat el balcó de l'Ajuntament, amb pocs representants polítics i sense presència de Jordi Ballar, que dijous va dimitir com a alcalde de Terrassa. Doncs bé, amb la diada dels castellers de Terrassa tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Bona tarda.